I ara continuem en aquest escenari amb l'estrany casament de Violant d'Aragó, un espectacle a càrrec de Tallaferro. Un fort aplaudiment per ells. Estimat poble de Creu Coberta, sí. Estàs preparats pel bodorrio? Sí! Penseu que després que es casin tenim una setmana de festa, eh? Amb ballaruca, barra el llibre de vi, nena! Muchos caballeros, eh? Quina cara que posa! Pillastre! Ai, com tenim molta pressa, que hem tingut problemes tècnics, eh? Us presentaré i rebreu amb un fort aplaudiment el rei Jaume I, el conqueridor, i la seva esposa, la reina Violant d'Hongria, amb tot el seu sèquit! Passo, passo jo, querido. Hola, poble! Bona tarda! Què tal? Bé! Ai, veig que esteu superemocionats, oi? Sabeu per què estem tots aquí avui, oi? Mira que macos que sou! Escolteu-me una cosa. El meu marit, que és el rei, el Jaume I, el coneixeu tots, oi? Ens heu fet una reverència o no? No. Jo no ho he vist, ja? Sí que l'han feta, majestat, ah, sí? Que l'han feta. Ah, que passem el pensament només. Escolteu una cosa, sabeu què passa? Que és que amb l'emoció de la boda de la seva nena ha fet un crit i s'ha quedat afònic, eh? Aleshores el que faré és que parlaré en el seu nom, us sembla bé, no? Sí. Seu, carinyo, va, anem. Vine, carinyo, que vine. Sí, majestat. Majestat? Segui, segui. Pobret, eh? És que em sembla que amb tantes conquestes li van tirar una fletxa al cap i ja no és el mateix que era, eh? Ai, por, s'ha quedat espaterrat. És que últimament porta un llibre que està escrivint la seva crònica, la crònica de la seva vida, les seves memòries, i jo el deixo fer, les dones deixem fer els homes, oi que sí? Mira com em mira aquest, sí. Sí que li deixes fer, eh? És el millor, si els tens entretinguts i apa. Bueno, escolteu una cosa, al gra, que és que estic tremocionista tot el dia plorant. Perquè, bueno, la boda d'una filla per uns pares és superimportant, sí o no? Sí! Bueno, doncs per mi ho és molt, tranquils. Jo ara mateix, mira, jo sóc la reina Violant d'Hongria, tots em coneixeu, però ara sóc una mama i és un papa, que estem emocionats per la boda de la nena. I ara mateix coneixerà el seu futur marit, el Gilfredo de la Merkel, el coneixeu? Majestat, majestat, majestat. Que és l'hereu de tota la Germània. Majestat! Què passa? Que ja, que ja, bé, ja bé, ja bé, prepareu-vos, que és guapo. Què, què, què? Sí, clar que... No vindrà, no vindrà. Com que no vindrà? L'han mort, majestat. En una cacera l'han confós en un porc senglar i nyasca, nyasca, i l'han matat. Però què ha dit? Però què ha dit? L'han matat, majestat. Això és horrorós! Horrorós, majestat! Però ja deia jo que tant de pèl no era bo! L'han confós amb un jabalí, tu! I ara què faré jo amb qui caso la nena? Majestat! La meva vella flor, que és tan bonica, i a qui li donaré la dot? Tenim el castell de Pedralbes, quatre castells a escollir, les vastes terres de l'Empordà i la seva gent, mil cavalls, joies d'un valor incalculable... A qui li donaré aquesta dot, eh? Qui es vol que es... Me coges. Què? Si vol, jo pot ser el pretendent de la seva filla Violant Bellaflor. Bueno, algú de vosaltres li agradaria casar-se amb la Bellaflor? Majestat. Mira què, carinyo, que tens ulls enamorat. Que et vols casar? No, no et giris, no, tu, tu. Que et vols casar amb la meva Bellaflor? Home, ai, et ve, mira què, oi, ja. Majestat, que l'estic dient que jo estic enamorat, que em vull casar amb la seva filla. Sí, em sembla perfecte, molt bé. Mira, oi, aquell.
Escolteu, que és que us veig super emocionats, eh? Escolteu una cosa, i no hi ha ningú jove aquí lluners i fort, eh? Que pugui ser mereixedor de la meva bella flor i de la seva dot? No hi ha ningú aquí, o què? Jo, nosaltres, aquí, jo. Posar aquí? Jo. Qui? Ah, oh, vosaltres dos? Ell no ho sé, jo sí. Que pugin! Pugeu. Que pugin, no? Els volem veure o no? Ai, un aplaudiment. És que estic tan emocionada avui. Una cosa d'emoció, sí. Ai, és... Carinyo, he trobat dos homes que ens han vist o no. Ai, aviam. Nobles senyors. Hola, bona tarda. Bé, nenes, comporteu-vos, nenes. Nenes. I vostès? Us tancareu a gàbia. Vosaltres com us dieu? Jo sóc en Bernat. Jo sóc en Bernat, el baró trempat. Álvaro Trempat, què t'interessa? Aviam. Jo sóc Arnós Lamorós i també estic molt trempat, és el meu estat. Ai, un altre, l'Arnós Lamorós, que us assem... Són guapos o no? Nenes del poble, què dieu? I ara què fem? Que n'hi han dos, com ho fem això? Per fer un desempate. Ho escollim nosaltres com volem o què fem? Majestat. Tinc una idea, els hi podem fer un càsting, què us sembla? Els hi fem un càsting? Majestat! I si no el passa, me'ls hi fem un Majestat! Càsting! Majestat! Què? Perdoni. El rei vol dir-li alguna cosa. Sí. Perdona, gràcies, Dalt. És que si no fos per tu, digue'm. Desperta ferro! Diu que ara se li desperta el ferro, tu! Vinga, va, anem a aprofitar. No mireu, tapeu-vos els ulls. Majestat! Què? Que és el crit de guerra de sa majestat. Desperta ferro! Que vol dir que lluitin entre ells. És que estic com un carquinyol i tu m'asseca. Vale. Que lluiteu. Lluiteu. Mire, lluiteu un contra l'altre. Que lluitin! El que guanyi es casarà amb la vella flor. Que lluitin! Una mica d'ànimus, va, uns ànimus. Estem de festa, no? Estem de festa. Oh, carinyo. Lluitin! Majestat! Perdó. Bernat Atempat, Arnau Lamorós. Arnós! Perdona. Ai, de res. Que comença el combat i us mateu entre tots. Que comenci! Oi, que és emocionant. Nenes, piqueu de mans. Mirau, nenes. Ai, carinyo, que no t'hi fiquis. Oh, quina gol, tu! Quin ferro, tu! Va. Mira, perdona. Ah. Vinga, machote! Que se't cau la gorra. Un fort aplaudiment per Bernat el Trempat, el baró! Ja el tenim, poble! Ja el tenim! Felicitats, senyor. Carinyo! Felicitats. Bernat el Trompes. Bernat, vine. Escolta una cosa. Ja ets mereixedor de la meva bella flor. Què us sembla? Quina emoció. Estàs emocionat? La vols conèixer o no? Voleu conèixer la meva nena? Doncs vinga, música. Amb l'emoció no puc mirar, majestat. No miris. Però... caurà de cul quan la vegi. És tan guapa. Violant d'Aragó, bella flor de creu coberta. Carinyo, escolta una cosa, no, però aquesta... Talla un moment. Posa una música més propera al poble, que no estan molt emocionats. A veure una altra, a veure si aquesta us sona més. Espera, torna-hi. Ara, aquesta, sí o no? Som. Violant d'Aragó, bella flor de creu coberta. Ai, carinyo. Quina emoció que la vegis. Ja està. Oh, per favor. Carinyo, que es casa. Senyora, jo també m'agenollaré. Cavaller, si ja estic dreta! Caram, la feia més alteta. Oh. Bueno, ara li dedicaré una poesia. Oh, bella flor de creu coberta, la porta del meu cor tens oberta. I ara que ve la tardor,
si vols un bon calçot, aquí tens un homenot. Oh, que romàntic! Oh, bella flor, oh, bella flor, amb mi tu has encès la torxa de la passió. Si vols ser la meva flama, jo seré el teu ardent carbó. Ai, gentil cavaller, porta'm el carbó, que ja l'encendré jo amb la meva passió. Ai, que tinc ganetes ja. Vaig! Bueno, majestat, i què, ara què hem de fer? S'assembla a mi. Ai, no vull ni mirar. Escolta una cosa. De la bellesa que ha de fer. Petó, ara. Veuràs com la vegi. Ah! Que és guapa! Que t'ha agradat? Què passa? Bernat, vinga! Un petó a les seves portes! Crec que el carbó s'ha humitejat. Què em dius ara? I ara que ho penso, majestat, tinc una guerra per lligat. Majestat... Però què diu? Vaig! Bernat! No, però Bernat! Però li queda l'altre, li queda l'altre. Quina altra? Ah! És veritat, Marieta! Marieta! Que li queda l'altre, li queda l'altre, li queda... Desgraciat! Fora d'aquí! Fora! Tu fora d'aquí! Mare! Gastrin! Perillo! Perquè ningú es no perd el temps aquest, eh? Ai, nena, vine, reina! No ho entenc, pobreta, m'ho fa molta pena, carinyo! Majestat! Jo m'hi casaré! No hi ha ningú del poble que vulgui casar-se amb ella, ara! Però que estic de bueno! Però escolta una cosa, tu ets un mindundi, m'entens? Algú que tingui alguna terra o algú? No hi ha ningú? He sentit algú, mare, he sentit algú! Jo també, a on? No ho sé. Aquí? Ui! Endavant, cavaller! És un Jedi oscuro, macho! Però si és un... veràs! Però si és un monjo! Però com... És Darth Vader! Però qui? Senyor. Sí, doni-li el micro. Qui és vostè? Sóc Alfons. Alfons? Sí, Alfons. I jo Violant, escolti una cosa. Alfons de què? Alfons, rei de Castella i jo. Oh, majestat. Molt de gust, em coneixeu, majestat? Ah, no el coneixia. Altesa? Ah, perfecte. I diu alguns que... en coneixen com Alfons X. El savi. No sabe nada, sí. Ah, el savi. Escolta, aquest ens interessa, no? I perdona, i quantes terres m'has dit que tens? Les tinc totes, però potser es preguntarà per què estic jo aquí. Ah, sí, perquè està... M'he assabentat que el seu marit està conquerint noves terres. Ah, sí, sempre està conquerint. He vingut a comprovar-ho, però realment sí. He vingut aquí perquè estic bojament enamorat de la seva filla. Oh, i està enamorat de la meva! Sí, ho he de reconèixer. No és interessat, eh? L'amor no és interessat. No. Doncs mira, carinyo, que es vol casar amb tu! Em fas caminar d'emoció, mira, pobreta, va coixa i tot. Ai, mare. Carinyo! Mira, és guapo, eh? Vinga, va, posa cuidado, eh? Ai, que t'han donat el micro... Ah, sí. Bueno, i ara què hem de fer? Els casem o no els casem, majestat? Poso l'escarxofa perquè així la sentiu millor, la nena, eh? Que té una veu. Majestat, els casem o no els casem? Home, i tant que els casem! Anem a avisar el bisbe! Bisbe! Majestat! Bisbe, què? Que no se'n recorda del bisbe, que li va passar. Ai, el bisbe! Thank you.
no tu. Amb l'uneta que és, vull dir, no cal, tanta parafernària. Ah, també mira, amb el Barbita, que està listo, se lo va quitar ell. Ah, molt bé. Anda, Barbitas. Vinga, cariño. Métete ahí debajo, macho, a ver si apunta la peste. Vinga, va. Ala, que es cochino, la meva nena és més neta. És la bella flor, molt bé. Li està traient el cinturó, nens, no feu cara de susto. Molt bé, ja està. Ara ja podem ser avis, eh? Que bé, quina il·lusió, eh? Gràcies, maco. Torna les claus, torna les claus. Bueno, carinyo, ara ve el millor. Bella flor, felicitats, eh? Ai, carinyo. Visca les nubis! Visca els nubis! Visca el rei Jaume! Ai, espereu, que ve el moment més xulo de les bodes, eh? Tanqueu els ulls, bueno, no us tanqueu vosaltres. Vine, que ara tira el ram, aviam qui l'agafa, eh? Que l'agafes a casa. Ah, vinga, dos i tres. Toma! Molt bé! Nena, felicitats! El que passa que tu la boda no te la pagarà el poble com a mi, eh? Bueno, carinyos, moltes gràcies per haver vingut. Ara tindrem festa per tothom, eh? Que ens ho passarem molt bé. I hi ha beguda, hi ha canapés, hi ha de tot. I escolta'm una cosa, i què? Va venir una bailar ahir per celebrar-lo. Una ballarina? Unes ballarines? Com es diu? La fada Cíngara. La fada Cíngara. A tots vosaltres, eh? Preparats? Sí? Un bon aplaudiment per nosaltres! Moltes gràcies, poble! Festa! Adéu. Adéu, guapos! Salutacions, salutacions, salutacions! Sí. Oh.